és una manifestació més, és una faceta més del lloguer turístic que necessita ser regulat, que necessita ser gestionat. Moltes vegades ve amb amics i, per tant, ve amb un ànim festiu, comprensible, com és que tot tenim quan estem de vacances. Però el lloguer turístic s'insereix enmig d'allà on vivim els residents, residents que estan fent feina, que s'han d'aixecar prest. Que no és de recibo és que en tu edificio o en la zona o enfrente tengas a unos salvajes montando una fiesta y que tú no puedas descansar o tengas niños pequeños y no puedan dormir. O sea, estoy absolutamente de acuerdo, me parece coherente.